Sabreu que una vegada hi havia un pare i una mare, en Miquel i n'Antònia d'en Partit, que tenien dos fills. Una família humil que viu davant l'illot d'Esvedrà necessita una cura miraculosa per un dels seus membres, el pare. El meu home està molt malalt i no té cap cura, cap remei, i ha desesperat per anar amb una curandera i ens dona el remei miraculós que és Fonoll Marí d'Esvedrà. Però clar, ja és gegantot. Jo sóc un nen petit de 8 anys que necessitem l'ajuda, bueno, necessit l'ajuda del meu germà per anar a buscar Fonoll Marí per poder recuperar el meu pare. Així arrenca el gegant d'Esvedrà, una de les tres rondalles eivissenques que formen part del darrer llargmetratge del director Héctor Escandell. La pel·lícula, ambientada en el segle XIX, es va rodar el novembre de l'any passat a l'illa i ara té per davant uns 8 mesos de postproducció. Conta la història de les tres rondalles més destacades de l'escriptor pitiús Joan Castelló Guasch. El pla de distribució de la pel·lícula és, abans d'estrenar-la en el cinema, anar a algun festival, fer circuit de festivals, i després pues, intentar buscar també plataformes de distribució de streaming. Está costando levantar el dinero, pero bueno, ya hemos conseguido rodar, eso ya está pagado todo, y ahora bueno, vamos a por la postproducción. Tenemos también ahora preparada una campaña para captar inversores aquí en las islas. La intenció és dur-la a cinemes tant d'Europa com d'Amèrica. T'agrada sa fantasia. La seva estrena no s'espera fins al 2023. Que jo te la contaré. Escalaveres de confita.